La tarda de dilluns es va iniciar amb el berenar per a la gent gran, una estona de trobada i d'esbarjo agradable a l'ombra dels plataners de la plaça de la Vila. Y la fiesta ha sido magnífica. Y la merienda, muy bien. Pues estan molt bé, tot estan molt bé, sí. El berenar i tot el que heu fet. Les havaneres, el concert i tot molt bé. És per això, aquí sí que feia gràcia, perquè m'he trobat, veus, aquesta veïna amb una altra d'aquí i tot, i per fer la xerrada. Sí, molt bé. Doncs aquest any, degut a la cama, no he pogut anar. L'any passat sí, el correfocs, que va ser estupendo, molt maco, molt maco. Molt maco. Però, en fi, havent salut, veient a la gent disfrutant d'aquest dia, doncs ja estic content. Sobretot ara que fan acte de la plaça Esbert, que és un lloc ideal. Sobretot per cantar, que se sent molt bé, no hi ha soroll, i allà no feien mai res, I ara aquest any ja... Sí, molt bé. Fins l'any que ve, si Déu vol. Una mica més tard van arribar els gegants de Sant Fost, en Faust i la Marina, acompanyats de la colla gegantera i dels grallers de Mollet. El nombrós públic assistent va gaudir dels balls dels gegants i de la música de les gralles. Avui sortíem del Parc de la Pau i veníem cap aquí amb Cercavila i fèiem la ballada final de la Festa Major, aquí a la plaça, i era l'últim acte ja que tancava la Festa Major, i la plaça està molt plena de gent, és un orgull, ja que fa un any van batejar els gegants i van sortir aquí els gegants, i després d'un any ha avançat molt la colla, som més gent, hi ha gralles, tambors, hi ha de tot, i la conclusió és bona i volem seguir treballant perquè això vagi més, i l'any que ve volem que vinguin més colles aquí, a part de la de Mollet volem que vinguin altres colles d'altres municipis. La veritat és que hem trobat que aquest any hi ha hagut molta implicació, hi ha hagut una colla nova, això ens ha permès que la resta ens esforcéssim més per intentar aconseguir alguns punts i vam quedar gratament sorpresos quan vam aconseguir guanyar la millor paella de l'Ajuntament, o sigui, vam quedar molt sorpresos, la veritat és que sí. Curta una mica, però intensa. Ens hem cansat bastant, però bé, molt bé. Van començar el divendres amb el correfoc, amb un èxit de gent molt gran, i ja veieu, hem acabat amb el ball de gegants i el berenar dels avis, que cada any hi ha més avis aquí a Sant Fost, i molt contents, s'ha anat tot molt bé, hem fet paelles, hem ballat, hem jugat, ens hem mullat, hem anat a fer una desperta a les 7 del matí. Que crec que tots ens podem felicitar, tots els santfostencs i les santfostenques, perquè ha estat realment així, una festa major familiar, dividida, compartida en diversos llocs de Sant Fost, hem intentat que arribés a totes les parts de Sant Fost i crec que ho hem aconseguit. També hi ha coses que s'han de millorar, evidentment, però la il·lusió i les ganes que ens han quedat per aquesta festa major, per continuar fent una festa major per l'any vinent millor, doncs hi són. El punt final de la festa major fou el recompte de punts de les diferents proves realitzades per les colles durant els dies de festa major. La colla dels Serenos fou proclamada la colla guanyadora de la Festa Major 2011. La imatge final de grup va tancar una altra festa major de gresca i participació. Aquest any crec que és un dels millors anys que ens hem passat. Per això mateix, perquè no hi ha hagut aquest clima de competitivitat, ha sigut més això, una festa major i a passar-ho bé i res més.